So what, in a sense, you're saying is that there are certain situations, and the Houston plan, or that part of it was one of them, where the president can decide that it's in the best interest of the nation or something, and do something illegal. Well, when the president does it, that means that it is not illegal. By definition. Exactly. Exactly. Lluís Marco és Richard Nixon. Joan Carreras és David Frost. I es preparen per sortir al plató del Teatre Lliure. El seu director, Alex Rigola, els ha preparat un duel multicàmera perquè recreïn l'entrevista que va arrencar de Richard Nixon la primera confessió pública pel cas Watergate. Ho va aconseguir un presentador de shows nocturns que partia a priori com a perdedor. I al final troba un conducte pel qual arribar-hi, i llavors sí. Tu no l'hagueres trobat mai. Te'l van donar escrit perquè si no tu no l'hagueres trobat. La qualitat intel·lectual del Frost no és mai la del Nixon. Això queda sempre per... És que anem calentant motors. Tractarem un munt de temes amb tot detall durant les properes 6 hores. 6 hores d'entrevista que van ensenyar al món el pes inqüestionable de la televisió. Si jo ara t'estic dient una mentida o em preguntes una cosa i a mi m'enganxes en fals, això quedarà a la pantalla. I aquesta és la força de la televisió. I és bo i és positiu que també existeixi. Gràcies a aquesta força, a Richard Nixon se li va desfer la cuirassa i va acabar ficant-se de peus a la galleda, amb una afirmació clarament reveladora de les seves responsabilitats. Si en l'interès de la nació es pot fer una cosa il·legal, estic dient que quan el president ho fa vol dir que no és il·legal. Els dijous i la primera sessió dels dissabtes hi haurà una altra versió de Nixon Frost. Serà amb els mateixos actors però sense escenografia perquè el públic més detallista es pugui concentrar en les paraules i en els gestos d'aquell gran combat televisiu. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.